Mira, jo sóc el Sergi Cebé, i bueno, em dedico al món del vi al 100%, perquè al final ha esdevingut la meva passió, no? I d'alguna manera fer de la teva passió que sigui la teva feina sempre ha sigut una cosa que he buscat, no? Llavors, mantenint-te al dia del que és el vi català, el que busques d'alguna manera és trobar els millors productes pels teus clients, no? I això va ser una cosa curiosa, que al Mont Penedès vaig trobar aquest punt en comú, no? Les cases que no fem qualsevol cosa, les cases que veiem que són especials, que realment són un bon lloc per viure-hi, nosaltres les volem posar a la venda, no? És a dir, triem el nostre producte perquè el nostre client és important i es mereix de tot el que és possible una selecció la millor possible, no? I això és justament el que nosaltres també fem. I aquest camí és molt bonic de compartir, perquè al final comparteixes el camí que has hagut de fer per trobar aquests productes, aquests pisos, aquests vins, que després es posen a la venda, no? Llavors, com que hem anat a Puigbatet, no? El que farem serà tastar un dels vins de Puigbatet. Hem respirat com és, hem vist l'agricultura tan dura, no? Molt a prop del mar, amb aquest ambient calcari, no? De roca calcària tenim aquí el massís del Garraf. Llavors aquí tens el xarel·lo, amb el macabeu al 50%, és el cupatge clàssic d'aquí del Penedès. A mi m'encanta aquest tipus de vins perquè són molt honestos, directes, amb varietats autòctones de llibre en el Penedès. El xarel·lo i el macabeu no són superexuberants en quant a fruites, etc., però és el que ens caracteritza, és el que tenim aquí a la nostra zona i és el que nosaltres és el que hem d'aprendre a gaudir d'entrada, no? Saps? I que el vi català a Catalunya sigui el primer que tens al cap, no? Aquest és el típic vi que estaries a la platja, surts aquí a la platja del Massís i et dius, va, anem a fer una copa de vi, doncs va, anem a fer un xic, no?